Anem a veure com va la inauguració de Nutrim, a veure qui ens trobarem per aquí. Sembla que hi ha molt ambient, hi ha molta gent, té bona pinta això. I què tenim aquí? Marta, emprenedora, infermera, dona, muller, mare, educar les persones. És una mica, a veure, les persones que estan, els professionals de la salut que estem a l'hospital, quan els pacients marxen d'allà, doncs una mica estan potser desorientats o tenen algun dubte, doncs aquí els resolem. Ens traiem la bata blanca i des de la proximitat resolem aquests dubtes. Jo sóc l'Elisenda Casanovas. Aquí tenim un risotto integral verd amb ceps. No porta ni greixos, ni porta formatges, ni crema de llet. És fàcilment digerible i té tots els nutrients del que és el gra integral i a més ecològic. Jo soc la Gemma Prats, som dos psicòlogues i jo soc la que treballo amb adults. Estem dirigits tant a persones individuals, a famílies i a empreses. Per tant, direm que qualsevol persona que passi per aquí és susceptible de ser el nostre client. Jo faig drenatge limfàtic. És un tipus de tractament manual, de teràpia manual alternativa que ara es porta molt. Ofereix unes possibilitats d'un gran benestar només utilitzant les mans. Dietista nutricionista. Consisteix en que la gent em digui el que menja i el que fa, o si té alguna malaltia, doncs que em digui què està menjant o què li senta bé, què li senta malament, i jo doncs miro de reconduir-li segons les seves necessitats i les seves possibilitats, de reconduir-li jo perquè se senti superbé. Jo la fisioterapeuta. Ets la Joana, fisioterapeuta. Molt bé, molt bé. Hi ha molta gent. I tant, molta. Moltíssim. Has provat el menjar? Està molt bo. Soc psicòloga infantil de nens i adolescents sobre pautes una miqueta per pares de comportament amb els fills davant de les dificultats. Soc la cuinera, una de les cuineres. Les cuineres treballem amb la nutricionista i nosaltres fem la part pràctica d'ensenyar a la gent com cuinar les coses, que hi ha una part teòrica, no?, de quins aliments hauríem de fer servir i després com preparar-los de la manera més saludable i també atractiva, no? Bé, doncs això és Nutrim, esperem que us hagi agradat i us esperem una altra vegada al nostre centre. Si voleu més informació, a nutrimsalut.com trobareu tota la informació que necessitareu. Esperem rebre-us ben aviat. Gràcies. Gràcies. Mira, que falta la claqueta.